Esta setmana a la Biblioteca s'han conegut les imatges presentades al concurs del Dia de la Dona. D'entre estos cartells, s'ha d'escollir la que representarà la programació de 2015 que organitza esta delegació. Serà la portada d'un programa que aplega amb novetats. El cartell s'utilitza més que tot, és, diguem, la imatge del programa de la dona, on és tota la programació anual, on enguany hi ha novetats, novetats de qualitat. Estem mirant lo de fer un consell i també anem a fer una comissió d'igualtat, de violència de gènere, entonces sempre va eixir la imatge que anem a llegir avui. Membres de l'associació Dames de Casa Tírius, Mariby Mañez, professora de l'Escola de Pintura Art Macià, el tècnic de comunicació de l'Ajuntament i la regidora Mari Carmen Raimundo han compost el jurat. Es valoren no només qüestions estètiques, sinó també que el lema transmeta. Estem triant les imatges i el missatge que fiquen les imatges i per la igualtat de les dones i tot això, o sigui que mirem ja no el dibuix específic, sinó en concret el que significa el dibuix que veiem. La imatge que finalment resulte guanyadora es coneixerà el 20 de febrer, dia en què es presentarà el programa d'activitats de la regidoria de la dona.